Evidentment, la pandèmia ha impactat en tots nosaltres i especialment amb la gent jove, o més que especialment, ara el que ens ocupa en aquest moment és la gent jove i els estudiants, no? El fet d'estar confinat, el fet de perdre la possibilitat de poder interaccionar directament cara a cara, mirades, el tacte, que entri pels sentits l'altra persona, la colla, els amics, els adults, també, el professorat, també, està clar que incideix en la nostra manera de relacionar-nos per un costat i també en la nostra salut mental. Un adolescent viu les coses de forma molt intensa. I quan dic viu les coses és que el seu sistema emocional és molt intens. El fet de que et facilitin fer una cosa, ho vius amb els èxits, els vius molt intensament, però també les prohibicions, no? Aleshores, això ha fet, i hi ha estudis que així ho han pogut constatar, no? Ha fet que aparegui més ira, per exemple, més ràbia en l'adolescent jove, adolescent jove, que aparegui més ansietat, que aparegui més estats depressius, i tot arrel de perquè jo no he pogut donar sortida a totes aquestes necessitats que tinc com a adolescent o com a jove, que sóc o són més aviat. Primer de tot hem de saber que l'atenció és un recurs molt limitat, que això de la multitasca no existeix. Per tant, que estar atents i mantenir l'atenció ens requereix d'un esforç. Aleshores, què hem de fer com a professorat, no? Doncs que els hi piqui la curiositat, picar-los, provocar la curiositat de l'estudiant, perquè entrin en un estat aquell de que quan una cosa interessa, quan quelcom produeix curiositat, jo puc mantenir aquesta atenció perquè el meu cervell produeix la glucosa i l'energia necessària com per mantenir aquesta activitat sostinguda, aquesta atenció sostinguda. Ara bé, com que no sempre podem encuriosir a tothom, una de les qüestions importants en la docència és, per exemple, fer descansos actius dins de les sessions de docència, fer petits descansos actius amb els estudiants, i descans actiu és simplement canviem d'activitat, fem un parèntesi, fem una altra cosa, no que sortim fora a l'aula a fer qualsevol cosa, o si sortim fora a l'aula per fer una activitat que té a veure amb el que estem fent a l'aula. Per enfocar millor la docència, no? En aquests temps, o en aquestes circumstàncies i en aquesta situació, jo crec que una formació que els permetés canviar una mica, o que ens permetés canviar una mica la mirada i comprendre, no? Què és aprendre, sobretot, què és aprendre, com aprenem i com puc facilitar aquest aprenentatge, jo crec que és una formació que podria ser molt bona. I després ja vindran les metodologies, no? Però una base de què vol dir aprendre, jo crec que ens ajudaria a encendre moltes llumetes al final en la nostra pràctica docent, no?